l'equip d'atenció primària de la Trinitat Vella organitzem un cribatge massiu a la població d'aquí del barri. Aquest cribatge es farà aquest dissabte, avui, des de les 9 del matí fins a les 7 de la tarda i el diumenge a la mateixa hora. Poden venir els veïns que estan ja, se'ls ha comunicat, que tenen en uns carrers del barri, famílies senceres, qualsevol edat. És una prova molt senzilleta, molt ràpida, i poden venir, estem oberts per atendre'ls.